A les 6 en punt de la tarda, un grapat de voluntaris es posaven a córrer a dalt de tot de l'Avinguda Diagonal. Porten la flama del Canigó, del foc encès el dia abans de la revetlla al massís de la Catalunya Nord, un foc que, segons la tradició, ha d'encendre totes les fogueres de Sant Joan dels Països Catalans. Sota un cel amenaçant pluja, els portadors de la flama han corregut per algunes de les principals vies de la ciutat, passant per la Gran Via, la plaça de la Universitat o la Rambla, fins a arribar a la plaça de Sant Jaume passades les 7 de la tarda. Hi ha tot un moviment que demanem que Sant Joan sigui la festa nacional dels Països Catalans i també és una festa molt mediterrània. Això no sortiria tan bé si només fos des de les entitats i des de les organitzacions. Surt també perquè és la voluntat de molts, molts de nosaltres que d'una manera espontània volem celebrar aquesta festa. Malgrat que finalment la pluja ha fet acte de presència, Sant Jaume s'ha omplert de cultura popular i un castell de focs des del terrat de l'Ajuntament anunciava l'arribada de la flama. Nosaltres el que volem fer és que tothom vegi en aquest acte que fem aquí a la plaça de Sant Jaume, el cor de la ciutat i també el cor del país, amb l'Ajuntament de Barcelona a un costat i el govern del país a l'altre, doncs que també és el símbol de totes aquelles fogueres que s'encenen arreu del país. No? I em sembla que aquesta vocació de capital i aquesta voluntat d'exercir de capital avui queda ben reflectida. Representants d'entitats culturals, per acabar, s'han endut una flama del gresol del centre de la plaça per complir la tradició i anar a encendre les respectives fogueres.